Alfons, el lío. Nou partit aquí a casa amb l'Oviedo, amb sensació de que durant aquesta setmana s'ha millorat alguna cosa respecte a les anteriors o no? Sí, el darrer partit jo crec que vam competir, van tenir opcions grans de victòria i bueno, això és positiu, no? Però sí que és cert que tenim molt que millorar per ser l'equip que volem ser, no? No ens acaben de sortir les coses bé. Jo crec que els jugadors tenim que donar una passa endavant i intentar fer les coses el millor possible perquè arriben els resultats. No? I comença a haver una certa pressió o una certa necessitat ja per treure resultats, especialment també aquí a casa, malgrat que... Sí, òbviament, et crea una tensió, òbviament, no? També tenim, jo per l'experiència meva, altres clubs, aquí tenim la sort de que tenim tranquil·litat per treballar, tenim totes les instal·lacions per treballar, tenim el recolzament de la directiva, sentim que l'afició està amb nosaltres i que crec que aquests factors externs, diguéssim, a l'equip, crec que en aquest club i en aquesta ciutat doncs, és un tema molt positiu, també tens nosaltres tots. I ja et dic, jo crec que el problema és de l'equip, són dels jugadors, que tenim aquesta tensió, a lo millor extra, que ens posem més tensió, a lo millor més pressió nosaltres de les que hauríem de posar-nos o que ens fan estar més nerviosos, però bueno, ja et dic que és un tema que és més aviat els jugadors els que tenim que donar una passa endavant i treure'ns aquesta pressió, aquesta por, que sigui a sobre i estar tranquils, fer la nostra feina i tenir paciència per arribar als resultats. Arriba un Oviedo que està en dinàmica inversa a la nostra, és un equip que està en un moment d'aquells en els que els hi surt tot, no? Sí. Serà complicat, no? Ja de per si, però més amb aquesta situació. Tots els partits són complicats, no? I ara mateix, doncs, en una situació com la nostra, no? Però bueno, ja et dic, jo personalment amb moltíssimes ganes de que arribi aquest partit, per treure'ns una miqueta aquesta espineta, no? Juguem a casa, volem demostrar que no som l'equip que estem donant la imatge de ser, que no som l'equip que estem siguent últimament i que som bastant millors del que estem demostrant fins ara, no? I amb moltes ganes de tenir l'oportunitat de demostrar que no som aquest equip que hem sigut fins ara i sí de demostrar l'equip que volem ser. Malgrat tot sí que es pot dir que us vau treure una espina de sobre, un pes de sobre, no? Havent guanyat el primer partit ara fa una setmana, encara que al mig hi hagi hagut aquesta ensopegada. Òbviament. Tres per sobre, bueno, sobretot a nivell de resultats, no? Però igualment els altres partits del Prat jo crec que van ser inconsistents durant el partit, vam alternar moments de joc molt bons, moments de jocs de mostrar les nostres línies d'identitat, amb altres moments que sembla que fem dos errors seguits i que ens venim una mica baix, no? Jo crec que tenim que ser molt més regulars durant el partit, molt més consistents durant el partit per competir en una lliga tan complicada com és la Lliga. Però on poden anar les claus aquest proper diumenge? No sé si heu tingut gaire temps per mirar el rival, imagino que no. De moment no molt. Però on pot anar més o menys la cosa? Bueno, és un equip que corre també, que juga alegre, jugadors ja que ja porten anys a la Lliga, potser Ferran Bassas, que està en un gran nivell de lloc, també el Marc, no? Que torna a Oviedo aquest any i està en una millor de les coses que l'any anterior, tirador com Víctor Pérez. I tenen un equip amb bastants membres que coneixen ja la Lliga. Mario Cabanas també l'aportació dels jugadors que alimenten per dintre i després l'aportació de jugadors nous, no? Tenim una mica d'impacte a la Lliga, no? El Jordan Swift està fent molt bons números, però bueno, també coneguent els
jugadors que tenen, segur que serà un partit, segur que plantejaran un partit complicat i vindran aquí a portar-se la victòria. Ok.